Una amiga en aquell moment em va recomanar de seguir aquesta carrera. I ho va fer emparant-se bàsicament en dos o tres aspectes. Un, la vocació clarament pràctica dels estudis. En segon lloc, perquè em permetia tenir un aprenentatge de qualitat relacionat amb una sèrie d'aspectes que eren molt novedosos en aquell moment i que ho són ara encara. És les tecnologies de la informació i la comunicació i la seva aplicació en la gestió de la informació i la documentació. I en tercer lloc, perquè el col·lectiu de professionals, d'experts en gestió de la informació i la documentació, eren un col·lectiu fort i cohesionat. Ja abans de finalitzar la carrera vaig poder iniciar processos de pràctiques i d'estades en administracions, en aquell cas era l'Arxiu Central de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, i també en una entitat de caire historicista, que era la Real Acadèmia de les Ciències i les Arts. Després d'això vaig passar a treballar a la Fundació Pere Tarrés, que és una organització que gestiona cases de colònies i també fa projectes i estudis sobre el tercer sector, i allà vaig treballar gestionant projectes digitals. De la Fundació Pere Tarrés vaig passar a treballar al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, en el seu centre de documentació, on la tasca era, a més de gestionar tota la documentació que gestionaven els CCCB, doncs també participar en el suport tècnic cap a l'organització de xerrades, conferències i fins i tot algun cop d'exposicions. I després d'uns anys treballant al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, vaig anar a treballar a la Biblioteca de Catalunya en un projecte que és absolutament pioner, que és el Patrimoni Digital de Catalunya, el PADICAT. El que em dedico és a coordinar un petit equip de persones, de professionals, de bibliotecaris, de documentalistes i també d'informàtics, per tal d'assegurar que tenim una sèrie de mecanismes en una biblioteca digital que anomenem repositori digital, per tal de capturar, preservar pel futur i organitzar, per tant, doncs, pàgines web de la internet catalana. El grau d'informació i documentació és, en aquests moments, on les tecnologies marquen les tendències del mercat, una experiència absolutament recomanable. En primer lloc, pels continguts de la carrera, totalment pràctics, orientats clarament a apropar els usuaris a les tecnologies i a les tecnologies als usuaris. En segon lloc, capacitat, gràcies a la gestió que es fa a la Universitat de Barcelona, d'accedir a treballar ja abans de finalitzar els estudis a empreses, administracions i fins i tot a l'estranger, en universitats i en serveis d'informació d'Europa i de la resta del món. I en tercer lloc, perquè les persones graduades en informació i documentació permeten mirar el futur amb confiança, amb optimisme, perquè saben que estan preparades per gestionar els reptes de la nostra societat.